és la gran novetat a la plaça de la Palmera de la Verneda i la Pau, la placa que explica la història de l'indret. Com indica, aquesta xemeneia havia acollit fàbriques al segle XIX. Al jardí de la darrera, Bidones Ballester, hi havia una palmera que es va acabar convertint en l'emblema de l'espai. Un exemplar que quan va morir no se'n va plantar cap altre fins al cap de 6 mesos. Els veïns van reclamar la palmera que dona nom a la plaça i també van creure la necessitat d'explicar-ne l'origen. És una cosa que consideraven que era necessària perquè molta gent quan ve aquí només veu un mur i no veu res més i no sap la història concreta de la plaça. Llavors considerem que això és una de les bones coses que hem aconseguit. Aquest és un espai guanyat gràcies a la lluita veïnal. S'hi volien construir edificis, però finalment es va inaugurar el 1984 amb l'escultura controvertida de l'artista nord-americà Richard Serra, dos murs corbs que divideixen la plaça d'una forma peculiar. Aquí tenim una mostra de que és tan viva de que el terra es va degradant. També hi ha llambordes en mal estat. Són alguns dels exemples de la manca de manteniment que denuncien els veïns. Consideren que s'hauria de posar el dia a la plaça amb una reforma integral.